Hem de fer una xicoteta rectificació o sembla que en un principi havia deixat de funcionar la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana, però que al cap del temps sembla que s'ha recuperat. I a més també hem de dir que el diari El País sembla que ha posat a disposició en la seva pàgina web un enllaç precisament per a que puguen veure-nos a través d'internet i a través de senyes. Sí, la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana anava, tornava, i es veu que ara s'ha estabilitzat absolutament. Tenim diverses etiquetes a Twitter que estan sent trending topic, com és el cas de RTBB executada, etiqueta o hashtag, podeu anomenar com vulgueu. RTBB executada és una d'elles, RTBB no es tanca, sí a RTBB, i ja el Twitter està a rebentar de missatges a favor de la ràdio de la televisió valenciana, demanant la dimissió d'Alberto Fabra, reclamant una democràcia real, no la dictadura que sembla que estem vivint en aquestes últimes setmanes i molt especialment en les últimes hores. És cert que el crit que se sent és que RTBB no es tanca,